Valentí Junyent ha estat reelegit alcalde de Manresa durant la sessió de constitució del nou ajuntament després que dissabte el líder republicà Marc Aloy, guanyador de les eleccions per només 10 vots de diferència, retirés la seva candidatura. L'alcaldia de Junyent, però, neix amb data de caducitat, ja que deixarà de governar d'aquí a un any, quan li agafi el relleu el propi Marc Aloy. En el seu discurs d'investidura, Junyent va dir que, malgrat ser un mandat curt, l'entoma amb la mateixa il·lusió i l'empenta de les dues anteriors ocasions. Perquè sé que aquesta vegada serà per un temps més limitat que les dues anteriors i d'aquí un any prendrà el meu relleu el líder d'Esquerra Republicana, el senyor Marc Aloy i Guàrdia. Tot i així, seguiré exercint les meves responsabilitats, ara a l'alcaldia i després allà on sigui, amb la mateixa passió, il·lusió i dedicació que ho he fet al llarg d'aquests anys. Aquesta és la primera vegada a la història que hi ha una alcaldia compartida a la capital del Bages. Esquerra i Junts per Manresa van rubricar divendres l'acord de govern 2019-2023, que va fer possible que Junyent hagi estat escollit alcalde. Ho serà com a màxim fins al 20 de juny del 2020, tot i que divendres Junyent deixava clar que un cop hagi acabat l'any d'alcalde, continuarà el govern com a primer tinent d'alcalde. Aquest dissabte, en el seu discurs, deixava obert el seu futur. De la seva banda, Marc Aloy va qualificar el seu gest d'inèdit i generós, i va recordar que aquesta és la primera vegada que hi ha una alcaldia compartida a la capital del Bages, tot i que el procés per arribar a l'acord amb Junts per Catalunya ha estat llarg i costós. Les setmanes posteriors han estat certament complexes perquè hem hagut de prendre decisions que mai ningú havia pres abans. Perquè hem debatut, hem dubtat, hem negociat, hem patit, hem viscut situacions tenses i també d'altres de més agraïdes. I finalment ens hem entès i hem formalitzat un pacte que mai ningú havia fet a Manresa. I fer això, obrir camí, obrir traça, té dificultats. Però alhora és interessant, és positiu i ens permet extreure'n lliçons i aprenentatges. Ens ha costat Déu i ajut arribar fins aquí, com deien els Manel. Però justament per això, per l'esforç que hi hem posat, avui ens sentim forts, il·lusionats, legitimats per sentir-nos valents amb la decisió presa, perquè hem estat generosos, conciliadors i dialogants. Tots. L'oposició a l'Ajuntament de Manresa la formarà el PSC amb 4 regidors, la CUP amb 3 i Ciutadans amb 1. El portaveu socialista, Felip González, va posar sobre la taula l'acord entre Esquerra i Junts per Catalunya i va dir que seria el futur el qui ho jutgi. La democràcia, aquesta democràcia tan injustament denostada per molts de vostès, és la que els ha dut al paper protagonista que avui tenen. Els ha costat, però finalment s'han entès. Els felicitem. Fa estrany, per insòlita a Manresa, la solució al seu desencontre inicial d'investir avui un alcalde amb data de caducitat tan immediata. Però no serem nosaltres els qui jutgem això. Ja ho jutjarà la ciutadania i els jutjarà per això, però sobretot també per tot el que les ferides que els hagin pogut quedar obertes en el seu desencontre els permetin fer a partir d'ara en el futur. Roser Alegre, cap de llista de FEM Manresa, va posar en dubte que l'acord entre les dues formacions doni resposta a la voluntat de la ciutat. Avui comencem una nova legislatura i ens agradaria pensar que també és l'inici d'un nou cicle polític. Però malauradament tenim moltíssims dubtes sobre això. Arribem a aquest ple coneixedors de l'acord de les dues forces més votades, Esquerra Republicana i Junts per Manresa. Un acord que tenim molts dubtes que representi a la majoria de les manresanes, amb el sentit polític amb el qual van atorgar el seu vot. Però no serem nosaltres qui parlem en boca seva, tampoc. En tot cas, aquest acord ens permet constatar el fet que, per ara, sembla que tot seguirà igual. Seguiran ocupant les mateixes cadires els mateixos de sempre, amb altres noms i cognoms, però els mateixos. I això ens preocupa. Ens preocupa perquè ens fa pensar que el panorama pels propers 4 anys seguirà sent el mateix, que la manera de fer política serà la mateixa que fins ara. De la seva banda, Andrés Rojo es reivindicava com a únic garant del constitucionalisme a l'Ajuntament de Manresa. Lucharemos por el desarrollo de la ciudad, tanto en el presente como en el futuro, adoptando un compromiso con todos los manresanos y manresanas, pero sobre todo demostrando que las 2.282 personas que depositaron su confianza en nosotros no se han equivocado, que realmente Ciudadanos es la oposición al eje nacionalista y que nosotros somos la alternativa útil, ya que seguramente el gobierno que forme la ciudad, su prioridad será exclusivamente
independentista. Y que lo que es peor de todo, que no tienen el liderazgo y la capacidad para hacer los cambios necesarios para que Manresa no pierda el tren de la modernidad. A partir d'avui dilluns, doncs, Esquerra i Junts per Manresa s'asseuen a negociar les carteres sense la pressió d'una data d'investidura.